quando diz o golpe gravado, ele põe a casa de pedra. Aí para tomar em pedra o pinhatic, não como alguém merda lá sentir, a nós já vamos começar. Que não vamos começar nada, senão que mal bem vamos fazer. E hem pensat que, el recorregut de l'any passat, anar fins a Casa Obrer i penjar una bandera com a reconeixement des de casa aquí on hi ha sombreria, o sombrer que representa sombreria. Això és una estrella espreguera, de la ciutat. Partirem d'aquí, carrer Fondo, Plaça Vella, el carrer Passa Sitjar per avall, fins a l'Esparreguera. Allà penjarem la bandera, donarem un missa a Sant Antoni i cantarem una cançó. I tornem a pujar cap aquí. I ens aquí, si vulgui fer més bot que la faci, i si no, la xocolata per la pam. Moltes gràcies. Thank you.
video.